I Vetres Notícies ha parlat en exclusiva amb el portaveu de la patrulla de la carretera de Florida que investiga l'accident que va causar la mort de les quatre joves mallorquines. La policia no descarta presentar càrrecs contra el conductor del vehicle que va causar l'accident. Antonio Belchi ha parlat amb la policia. Doncs sí, la policia ja ha confirmat que algunes de les famílies de les víctimes mortals ja estan al sud de la Florida. El primer que han fet ha estat preguntar quins eren els passos i la policia i les autoritats els hi han dit que el primer és esperar. Esperar que conclogui la investigació perquè aquesta és la prioritat número 1 de la policia. Volen saber què és el que va passar en aquesta carretera perquè passés aquest tràgic accident. De fet, les famílies volien passar aquest mal tràngol el més aviat possible. El consolat espanyol havia donat tot el seu suport, està ajudant perquè aquest tràmit de repatriació es pugui fer el més aviat possible, però les autoritats dels Estats Units han avisat que primer s'ha de concloure la investigació. El que no està clar és si finalment els pares visitaran avui el centre anatòmic forense d'aquí del sud de la Florida, on estan els cossos de les quatre víctimes mortals. És l'atestat policial de l'accident en què perderen la vida les mallorquines Aina Gaitán, Teresa Sánchez, María López Bermejo i Margalida Cortés, que havien anat de vacances a Miami a visitar una amiga seva. S'hi veren implicats tres vehicles, un camió, un totterreny conduït per Margalida Cortés i una autocaravana. El document posa de manifest que l'accident es va produir al nord de la milla 79, és a dir, al quilòmetre 128 de la carretera que uneix Key West i la península de la Florida. Segons la Florida Highway Patrol, un camió va embestir des de darrere el vehicle en què viatjaven les mallorquines, que va sortir disparat contra el carril contrari, on va xocar amb una autocaravana i, posteriorment, amb un arbre. Totes van morir al lloc de l'accident, mentre que els conductors del camió i l'autocaravana van ser atesos de lesions menors. En estos momentos se está investigando el accidente con el tiempo adecuado, cuando analicemos todas las evidencias y se hable con la fiscalía, quizás después se presenten cargos en este accidente, pero en este momento es un accidente que estamos investigando. Hay muchas medidas, mucha matemática, mucha evidencia, chequear todas las cámaras, testigos, para poder nosotros determinar quién fue culpable y después tomar la acción correcta trabajando con la fiscalía. Els fets han consternat veïns i turistes. No entenen com va poder succeir un accident com aquest a les dues del migdia, però reconeixen que és una carretera força perillosa. Hi havia una caravana, vàrem veure un cotxe que estava en molt mal estat. Tenia molt mala pinta, he enviat les meves oracions. És una carretera de dos carrils, s'ha d'anar amb compte. Pot ser perillós perquè hi ha moltes coses a les quals mirar i la gent no para atenció. Ara les famílies de les joves hauran d'esperar que conclogui la investigació policial per procedir a repatriar-ne els cossos.